Bé, esperem que us ho passeu bé. Tenim, bueno, de fet les cançons us ho dic ara perquè mai hi penso. Si, aviam, tenim els discos aquí, en banda, en tot el que és bateria i baix. El que passa que per espai i tot plegat ens hem vingut nosaltres dos a defensar aquest projecte. Però en principi el disc va sortir, no sé si aquest any no, ojo, en tot cas seria l'any passat. Notaria molt, massa fresc. Tan fresc no, però bueno, ja fa un dia que va sortir i si voleu, bueno, ho venem per 6 euros, si us fa gràcia, ho dic ara perquè després no hi pensaré. De totes maneres, si me'n recordo, ho recordaré, perquè si no, fes-me'n recordar. El productor. Escolteu, però això de canviar cordes... Ha de fer el mateix any, es toca, si no... Saps què passa? Que els Reis ens han portat uns jocs de cordes i els hem volgut estrenar. Sí. Estem aquí amb el tema aquest, una miqueta... Sembla que... Sopra e per sopra basta la raó basta farsi fuoco un alto firmament de gota en gota basta tenir prou o fas a la presó abraçarem amb força tot allò que ens han prohibit d'aquest camp els ja veureu que el verí que tothom pren abans de dir que no abans de ser prudents obrim de bat en bat totes les portes abans de venir lloc abans de ser conscients que valguem fins a la fi del món abans de madurar abans d'arribar al cor farem passar la mel dels nostres sexes abans de l'últim glob fas aquest verí haurem tocat el cel estan aquí aquest camp els ja ho veurem el verí que tothom pren mentre no ens arribi el que volem tastar-ho tot. Ja ho veurem el verí que tothom pren tothom pren tothom pren tothom pren tothom pren tothom pren tothom pren
quando arrivi o torna, volente stare tu. Grazie.